projectarà de 100 milions d'euros. Cardedeu tindrà un 55% de cobertura en fibra òptica i accés 4G per a telefonia mòbil abans d'acabar l'any. Aquestes han estat les principals afirmacions d'aquest dimecres a la jornada organitzada pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu. La multiplicació per 100 de la velocitat de connexió i l'accés a la televisió digital d'alta definició són alguns dels avantatges de la nova xarxa. A més, els cardedeuencs tindran l'oferta de fibra òptica diversificada. Telefònica desplega la seva pròpia fibra òptica i dona el seu servei mitjançant la seva fibra. L'altra opció que hi haurà a Cardedeu és mitjançant Fundació Gifinet, que el que fa servir és a xarxes mancomunades, però per donar servei fa falta un operador local. I aquest és l'exemple de TICA i Telecomunicacions, que el que donarà és pròpiament el servei, però en un ambient més proper. Una de les principals crítiques des del públic al desplegament de fibra òptica plantejat per Telefònica ha estat la decisió de retardar la seva arribada al polígon industrial. El paper de l'operador local, TICAE Comunicacions, pot ser en aquest cas decisiu per oferir-hi cobertura a curt termini.